he vingut diversos cops aquí, quan van citar el mar, i tot érem gent gran, però avui, a les 12 del migdia, al·lucino la joventut que hi veig. Aplaudeixo perquè ells sí que és el seu futur. Ja vam estar ahir a Rambla Catalunya. És una festa pacífica, la revolució dels somriures que te'n diuen, per lluitar per un futur millor pels nostres fills. Hem d'estar tots junts. Estem al servei del poble i tampoc teniu por. Sense el senyor Rajoy no seríem tants avui aquí al carrer i no hi hauria tanta gent demanant el dret a decidir i n'hi hauria tanta gent convençuda de que la millor opció és el sí. Ja va ser la gota que va colmar el vas i això és que no té nom. Som un poble, com sempre hem dit, pacífic i ho farem tot pacíficament. Votarem, votarem i votarem. Són manifestacions impressionants. Tot el món va poder veure una mobilització de més de 14 hores on la gent contenta, cantant, indignada, però amb ganes de resoldre pacíficament i amb les urnes la nostra voluntat de decidir el futur. I així serà.